Jo crec que la paraula que utilitzaria per a descriure ma mare és amor. Els meus pares eren molt humildes, ha tingut una infància molt feliç. No res mos faltava, però res mos sobrava. I mon pare sempre m'ha dit, igual és el que res li falta com el que tot li sobra. Jo a ma mare sempre l'he coneguda treballant, sempre. Ella anava a netejar una casa tots els dies i després, a l'època de les bajoques, de collir taronja, ma mare se n'anava. Ve d'una família que no... O sigui, d'una família molt humil. No podia estudiar. M'abuelo també tenia una mentalitat, la mentalitat que tenien en aquell moment. Aleshores, no la van alentar a continuar estudiant, encara que ella era una alumna brillant. Doña Vicenta Gabarda Galarza. Esta dona per mi ha sigut... m'ha ensenyat a tot, fins a repuntar. Em va ensenyar a resar, em va ensenyar a cantar, em va ensenyar tot el que tenia ella més que ensenyar, però em va ensenyar molt a valorar el que era el tindre una bona formació, el preparar-te. Només volia que jo estudiara. I va vindre l'hora de plantejar-m'ho. I ella volia parlar amb els meus pares perquè així ella m'ajudaria. I quan jo li vaig dir a mon pare, doncs clar, pocs diners. Conforme estava entonces en la societat. Si jo ja tenia estar puesto per anar a treballar, tenia 14 anys. I entonces, pues, mon pare, a veure, ho dic sense ningú... perquè l'home em va dir a mi, l'última paraula la tens tu. Si fores un xic, així d'anar a rastre. Però eres xica. Després el meu home ja anava fent pinitos per ahí i les meves amigues també tenien que anar a l'almacén, igual que jo, i vaig decidir no anar. Cosa que moltes voltes, doncs, m'ha ressentit, però en fi, també he sigut feliç en tot el que he fet. Per a mi és com una persona molt valenta, primer que tot, perquè a mi m'ha ensenyat i cada dia que entres a casa ho veus, ella pot tindre 3.000 problemes que arribes i sempre tindràs com tot allò que necessites i és, jo crec que la persona més valenta que conec. Ha tingut moltíssimes adversitats i moltíssimes més de les que jo sabré segurament i per a mi estar conforme està ella fent tot el que fa ella i donant tot el que pot i més. Les coses que més m'agraden de ma mare és la seva valentia i el seu altruisme. L'ajudar a la gent, ja siga de la família o no, però que ho fa d'una manera totalment desinteressada i es volca en tota la gent que realment ho necessita. Jo, quan vaig eixir d'escola, en seguida me'n vam anar 5 xiquetes més i jo a l'almacén. Venien a les 5 i algo del matí per nosaltres, el cotxe, un dels amos, i mos pujàvem i anàvem a l'almacén. I ha sigut una època de la meva vida feliç. Encara tinc amigues d'entonces de l'almacén que mos veiem després de tants anys i encara mos apreciem molt. D'ahir, quan s'acabava la taronja, doncs això sí que és veritat que en aquest transcurs de quan jo vaig néixer, conforme estava xeresa, quan jo ja tenia 14 anys, hi havia moltíssima feina. Hi havia molta feina.
perquè jo de Xeraco empalmàvem, dic empalmàvem perquè no era jo soles, eren les meves amigues també, empalmàvem ací a l'hortalissa. Es feia tomaca, es feia pebre, es feia raïm, és a dir, ens tiraven tot l'any treballant, quan no a un puesto, a un altre, però teníem treball tot l'any. Pues un dia em vaig veure vindre un grup de jóvens a ma casa a dir-me que volien que fora la seva reina de festes. Bueno, pues en aquestes edats, pues ja veus, pues una il·lusió i bueno, molta alegria. Entonces, ese any vaig ser reina de festes, però és a dir, reina de la joventut. Reina de la joventut. Jo vaig eixir el dia de Sant Rafael i després, que era la festa dels jóvens, i després el dia de Sant Antoni. Recursos, n'hi havia doncs, no massa. El vestit me'l vaig cosir jo, perquè una de les coses també que fèiem la gent de la meva edat era ensenyar-nos a cosir i a bordar. És a dir, que si ens quedava algun espai entre l'almacén de Xeraco i l'almacén de Xeresa, l'aprofitàvem cosint i bordant. I en companyia de la meva cunya Amàlia, ella me'l va tallar i jo em vaig cosir el vestit de festes. Un vestit senzillet, però bueno, prou per passar-m'ho superbé. En la verbena, en el descanso de la verbena, donàvem premis de les cucanyes, de carrera de cintes, de tot el que feien. I aquest any, clar, era el primer any que eixia una reina, van decidir que el donaria jo, però jo no estava, perquè l'endemà a les 6 jo tenia que anar-me'n a l'almacén a treballar, perquè era el que tocava. I tampoc sense ninguna... Era el que tocava, era el que n'hi havia i era el que ens amoldàvem i ja està. Tenia jo 19 anys i el meu home em va plantejar de casar-nos. Llavors mon pare ens va dir que sí i en 19 anys em vaig casar. Sa mare tenia una tendeta, un ultramarinos molt xicotet. Entonces, tindre un lloc on treballar dins de casa i poder ajudar a lo que és la família, això resultava molt tentador. Jo recorde quan tenia la tenda i recorde una etapa molt bonica. Jo em quedava en casa, moltes vegades ens quedàvem en casa de ma abuela a dormir perquè ella s'alçava molt matí per anar-se'n al mercat, obria molt matí la tenda, però clar, tenia que anar al mercat i quan tornava a arreglar tot el gènere per atendre el personal. I tots els dies era... O sigui, donava igual. El matí que s'haguera d'alçar o el que siga, sempre tenia una sonrisa en la boca, unes bones paraules, una tendresa. Una altra paraula jo crec que la defineix és amor, perquè tot el que fa ho fa en tot el cor. Encara que siga donar-te res, qualsevol cosa, fer-te el dinar, parlar amb tu, sempre està escoltant-te, donant-te consells, t'ajuda en qualsevol cosa que necessites. I tot ho fa des de l'amor i el carinyo que ella, no sé, és que és així. Confiança, perquè pots parlar amb ella sempre que vulguis i tindràs sempre alguna cosa a dir-te. I jo, en la tenda, volcant-me a tope, perquè jo volia que allò bullira. I de fet va bullir. Ho van tirar tot i entonces vaig fer tot un supermercat que també m'ha fet passar uns anys molt bonicos, molt. Per què? Perquè aquest supermercat era supermercat, confessionari, lloc de tertúlies,
Ahir s'ha cuit de tot. Classes de cuina, peluqueries, ahir s'ha fet de tot. És molt emprendedora. Ella es va muntar la tenda, després mentre tenien la tenda va ser quan l'any que vaig néixer jo, crec que l'any següent va ser quan van començar a anar a Eivissa, gràcies a Déu tot va anar molt bé, però portaven les dues coses al mateix temps. Després, quan ja ma mare es va quedar en estado del meu germà menut, per problemes que va tindre i això, es va tindre que deixar la tenda. Però és que només té el meu germà, després comença l'almacén i ella ja agarra un altre paper. És a dir, si toca facturar, si toca comptabilitzar, si toca encarregar-se de les finances de l'empresa. Jo no havia estudiat ni comptabilitat ni res. Però tira de sí, tira d'allà. Este que em tira una maneta, l'altre que me'n tira una altra, pues vam formar ahir un equip. M'ho van deixar uns mesos antes de jubilar-se el meu home perquè ella es va posar molt mal. Va haver una crisi, la gent eixien fruters de baix de les pedres, tots volien vendre, malvenien, i el meu home li quedaven 3 mesos per jubilar-se. I diu, això hi ha que deixar-m'ho, que una retirada a tiempo és una victòria. I la veritat que ho vam acertar. ¿El doctor o el pedrà? Oremos, esperem que no, oremos. Qui no pot? Relaxa i comencem pel principi. Doncs mire, Maria està en el grup de teatre des del principi, des de l'any 2010, i ella sempre ha sigut la part positiva del grup. És a dir, fer teatre és més complex del que pareix, no? I sempre hi ha dificultats, però sempre ella ha sigut l'ànima. I a més és molt bona actriu, s'aprèn els papers molt ràpidament, sempre està donant-nos ànimos a tots els nivells. És a dir, probablement sense ella moltes de les obres no s'haurien pogut fer, no? Perquè sempre hi ha moments de dificultat i ella sempre ha estat ahí, estirant, perquè clar, ella s'aprenia el paper primer que ningú i els que estàvem darrere tenien que esforçar-nos per poder fer l'obra, no? És a dir, en aquest aspecte, per a mi és la millor que tenim. estàs jugant amb el Martí? Al teatre jo vaig anar a demanar-los, als que estaven fent teatre, que em deixaren veure un ensayo, i com era el meu cumpleaños, el dia del meu cumpleaños, pues no es van negar. Em van dir que sí, que podia entrar. I quan jo estic allí mirant-los, de repente em ve que el director, que era un xiquillet César, pues em diu, Maria, pren, llis-mos este text. I jo dic, el text? No, jo he vingut a veure-vos i prou. No, no, és que mos falta un personatge. Llis-lo. Entonces, per la meva sorpresa, quan el començo a llegir, com jo sí que jo sempre he tingut molta facilitat perquè el que jo he llegit a mi me se queda. Al posar-me jo a llegir, dic, ostres, este personatge l'ha conegut jo, així xeresa. Entonces m'ho van donar, mira, pintaet. Al començar a fer això, doncs em van donar el paper a mi. Ja no em vaig atrevir a dir-los que no, perquè va ser una vàlvula d'escape per lo que en aquest moment a mi me se presentava. Molt bona, però boníssima. I després, quan es va acabar el negoci, quan van decidir ja que s'acabava el negoci d'Eivissa, després ens ixen els sabons. I tot ho fa d'una manera, o sigui, ho fa tot de cor. Ella diu que fa sabons en consciència plena i la veritat és que no li pot eixir millor i tenen molt d'èxit. en el 2014,
Jo tenia ma mare així i ella em feia per què no fas sabó? Mira tant d'oli que tens ahí i te'n vas a portar-lo per ací, per allà, fes sabó. I me'n va donar tanta que me'n vaig a fer sabó. El que jo no sabia és que aquest dia també em marcaria a mi la vida, perquè això sí que ha sigut ja, mira, el colofó. Quan vaig veure que mesclant un oli que estava asquerós, perquè era un oli de guisar, entonces que el vaig filtrar, que el vaig llevar, que bueno, la llevar és una altra, i al mesclar-la en un alcali, pues ahí surgís la màgia. Dic, això? I entonces vaig a començar a experimentar ja en olis bons, en olis que no estaven gastats, i va anar enganxant-me. I després ja vaig comprar un curs per internet, que primer em pensava que me l'havien pegat, però resulta que no, que ha sigut meravellós haver agarrat jo aquest curs. En el sabó encenc plena, encenc desvanida i dono gràcies del dia que ma mare em va dir fes sabó. Té 1000 coses que fer, però sempre tindrà una més. Li encanta el teatre i a mi m'encanta anar a veure-la. I li encanta fer sabons. I que ella comença a contar-te tot el que fa, totes les receptes. Ara s'ha apuntat així, ara té un taller, ara no sé què. Ara s'ha apuntat al teatre, ara al teatre en els xiquets. I sempre està volent fer coses. I sempre vol fer alguna cosa més. No s'ha quedat parar de dir ara no faig res, estic en casa i ja està. I jo crec que això és una de les coses que admiro molt d'ella. Crec que pot sentir-se molt orgullosa de tot el que ha fet i està fent fins ara i que no deixa de reinventar-se ella mateixa. Jo tinc 4 nets, 2 xics i 2 xiques. Jo veig que ja no, eixa desigualtat que n'hi havia, no n'hi ha, gràcies a Déu, no n'hi ha. Però us dic, tireu avant, no rendiu ante res. I sobretot feu el que vosaltres cregueu dins del vostre interior que degueu de fer.